i han començat a treballar com els restauradores han començat a treballar en aquest punt d'ací. I la resposta és bona. I així esteu veient uns pocs criteris que han dit dalt. És a dir, les parts que estaven faltants, l'apertura de la porta que es va fer en el seu moment, les parts llevades, es quedaran en els lluits nous que estem fent ara, integrats, integrarem en la part del morter antic, que és la part blanca que esteu veient, que és sobre la qual vam fer el funcionat i la massa de corda, perquè és una porta clàssica. I està entre l'altre. Està fins i tot una apertura de la porta en aquesta sombra que li han donat. S'ha perdut aquesta arquitectura que estava sobre el podi d'alt. Així hi havia d'haver uns escolors i s'han perdut. I un dels conservants són els A la nostra sensibilitat tenim que no passar una línia roja és que no quede. Us pareixeria, no sé, una altra cosa, vaig dir. Som a la porta, tota la porta està molt posada, però m'ha de dir que no hi ha Bueno, ya lo tiene, un toque y...